hola, com esteu? Soc la Núria. Mireu, avui que estic gravant aquests contes per tots vosaltres, és just el dia que hauria d'haver estat a la biblioteca de Cardedeu, a Marc de Vilalba, explicant-vos els contes. Però com que tots estem a casa, ho haurem de fer així, a través de les xarxes. Per sort, a Cardedeu tenim Telecardedeu, que durant el confinament no paren, i per sort tenim la Biblioteca de Cardedeu, que també estan superactius i ens permeten tenir aquest contacte amb vosaltres encara que no us podem veure. I els contes que teníem preparats per explicar a la biblioteca eren relacionats amb Sant Jordi, perquè estava molt a prop Sant Jordi. Així que us explicaré una sessió que es diu Dracs empanats i princeses rondinaires. Sí? Preparats? Som-hi, doncs. El primer conte és una llegenda. És una llegenda d'una ciutat que es diu Cracòvia, que potser us sona. Cracòvia és una ciutat d'un país que es diu Polònia. Jo segur que us sona, oi? Doncs en aquesta ciutat, a Cracòvia, hi ha una petita muntanyeta que es diu la muntanya de Babel, i diuen que temps enrere, just al peu d'aquella muntanya, hi havia una cova. I es veu que en aquella cova hi vivia un drac. Un drac d'aquests tipus, el drac de Sant Jordi, eh? D'aquests dracs ferotges que treuen foc pels queixals, que es mengen tot el que poden. Aquest tipus de drac. Doncs aquest drac vivia allà just en una cova. Ningú ho sabia al principi. I se'n van adonar justament perquè el rei Craco, que tenia el castell a dalt de la muntanya de Babel, el rei Craco, quan enviava algú a buscar pomes en els pomers que estaven a la part de baix de la muntanya, no tornava. I el rei va pensar, això està passant alguna cosa, és que ja és la tercera persona que no torna, que l'envio a buscar pomes i no torna. Perquè els pomers quedaven molt a prop de la cova del drac. I el drac, quan olorava les persones, com que sempre tenia gana, sortia i se'ls menjava. Així, sencers. Així que el rei va començar a sospitar i va ordenar que investiguessin què és el que passava. Tot de soldats van baixar, van anar cap al camp on estaven els pomers i allà se'n van adonar que de tant en tant es veia foc que sortia de la cova. Els més valents es van apropar una mica i quan van posar el cap a dintre de la cova van veure un drac enorme! Era però gegant, d'aquests verds, que són els pitjors els verds, no sé si ho sabeu, d'aquests verds enormes! I el drac, amb l'ull així gegant que tenia, els dos ulls així, es va girar i els va veure i va treure foc pels queixals. Sort van tenir aquells soldats que vam poder córrer cap amunt un altre cop cap al castell i no els va passar res. I llavors els soldats van anar ràpidament cap a Sa Majestat i li van dir, Sa Majestat, hi ha un drac vivint a sota. És per això que les persones segur que se les menja. I el rei no s'ho podia creure. Va dir, aneu a investigar el poble. A l'altra banda d'aquesta muntanya és on hi havia el poble. I llavors els soldats van anar casa per casa preguntant si havien notat alguna cosa estranya. I un senyor que cuidava vaques va dir, sí, doncs ara que ho dius, sí, a mi m'han desaparegut 3 vaques. Jo no sé pas què devia ser, pensava que eren llops, però ara que ho dius, sí que deu ser un drac. I després anava un altre que deia, oi tant, a mi em van desaparèixer ovelles, mare meva, ara ho entenc, devia ser el drac, sí, sí, sí. I fins i tot havia desaparegut un senyor que vivia sol i ningú sabia on era. Potser se l'havia menjat el drac també, eh? Mare meva. Això sí que era un problema. Si el drac començava a menjar-se les persones... Així que el rei va tenir una idea. I va fer un escrit demanant a tots els cavallers que fessin el favor de venir i que el que fos més valent de tots matés el drac. I que si matava el drac es podria casar amb la seva filla. Jo, la filla no estava massa contenta d'aquesta decisió. Però vaja, la idea va ser aquesta. I sabeu que no venia cap cavaller? Ni un. Van trigar 3 mesos a que vingués el primer cavaller, que deia, sí, jo que sóc molt valent, ja veuràs. Oh, jo vaig amb la meva espasa, pim-pam, i me'l carrego. On està la cova? I van dir, allà baix, allà baix. Oh, ara vaig, ara vaig. I va baixar amb el seu cavall, la seva espasa. A veure, drac, surt d'aquí, vinga, surt d'aquí. I
I el drac va sortir... Oh! I se'l va menjar. Mora meva, si el drac, el cavaller més valent, no podia matar el drac, ara què feien? I van anar demanant i demanant, però no sortien cavallers per enlloc. I al cap d'uns mesos, un sabater va dir: Sa Majestat, em sembla que tinc una idea per acabar amb el drac. Un sabater? El que sigui! Què necessita? Necessito només una pell d'ovella. Pell d'ovella? Porteu-me una pell d'ovella! Vinga! I amb un tres i no res, pam! Allà tenia una pell d'ovella, tota sencera. Perfecte. Ara necessito cianur, que és un verí molt fort. Cianur! Porteu-li cianur! Cianur! I li van portar tota una saca de cianur. D'acord. Ara una agulla i fil. I li van portar agulla i fil. I aquell sabater, sabeu què va fer amb el seu enginy? Va agafar la pell d'ovella, que estava tota sencereta, i va omplir-la tota la pell de cianur. Vinga, cianur, embotint allà el cianur, ben apretat, ben apretat, ben apretat. Li va donar la forma un altre cop de l'ovella en aquella pell i llavors va cosir tota la pell. Semblava una ovella, realment, però estava plena de verí. Llavors, van agafar una politja i des de dalt del castell van lligar l'ovella i van deixar anar l'ovella mica a mica. Quan l'ovella va arribar a terra, estava just davant de la cova del drac. Xxt, ara només calia esperar. I l'endemà al matí, quan el drac es va despertar, i va sortir de la cova i vau veure allà al davant seu una ovella, va pensar que aquella gent d'aquell poble tenia tanta por que li havien posat com a ofrena una ovella perquè se la mengés. Així que el drac va sortir tot cofoi i va obrir la boca. I es va menjar aquella ovella plena de cianur. I el cianur és un verí molt, molt fort i de seguida li va agafar un mal de panxa i una set, així que es va llançar al riu que hi ha just al costat de la cova del drac, un riu molt maco i gran. Es va llançar allà i va començar a beure aigua, però aquell cianur que li feia aquell mal de panxa li feia tenir cada vegada més set, i ell anava bevent i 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 anava bevent, i la corrent del riu se'l va emportar. I no se sap ben bé què va passar amb aquell drac. Alguns diuen que simplement aquell estómac amb el cianur, puah, li va rebentar i es va fer miques per tot arreu. Altres diuen que la corrent el va portar vés a saber on i que ara deu estar en algun altre país fent malifetes. I altres diuen que encara s'ha quedat en el riu aquell, a prop de la seva ciutat de Cracòvia. Ah, i al final... Jo crec que el sabater i la princesa van decidir no casar-se. No cal, oi que no? I conte contat, aquest primer conte s'ha acabat. Gràcies! Voleu el segon? Doncs el segon conte també va d'un drac. Un drac que va arribar a dalt de la muntanya, en un poble de Catalunya. I el drac només arribava a fer... Tinc molta gana! Tota la gent del poble va sentir aquell soroll, van dir, què és això? Què és això? Oh, jo crec que és un drac, sí, crec que és un drac, també sí, perquè fa temps vam tenir un i tenia aquesta mateixa veu. Oh, quina por, deu ser un drac molt gran, i diu que té gana, i ara què fem? Així que es va reunir tota la població i van decidir que havien d'anar a portar-li menjar. No fos cas que passés com aquell drac de Sant Jordi que després s'anava menjant les persones. Així que van dir, a veure, hem de fer alguna cosa. Qui té alguna cosa per portar-li al drac? I algú tímidament va aixecar la mà i va dir, jo tinc espàrrecs. Doncs porta-li espàrrecs, tots els que puguis. I aquell senyor que cultivava espàrrecs va agafar caixes i caixes i caixes i caixes d'espàrrecs com aquests. I ell
Addicte col, pujo! Ai, ai, ai. Va pujar tota la muntanya cap amunt. Va arribar fins on veu, va veure la cova del drac. Ai, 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 ai. Drac! Té, drac! Espàrrecs! Ui, se'n va anar corrents un altre cop! Corrents un altre cop cap a baix a casa! No li va passar res. T'ha passat a l'algú, Antonio? No, no, però és que només l'he vist la cara aquella gegant i amb les seves boques i els seus queixals. Oh, molta por! Però clar, tot i que li havia portat caixes i caixes d'espàrrecs, el dia següent el drac va sortir de la cova i des d'allà dalt va cridar: tinc més gana! Porteu-me a menjar! Així que la gent del poble es va tornar a reunir. Què fem? Què li podem portar de menjar? Portem-li, portem-li! Tu, que tens enciams, oi? Porta-li enciams! I aquella pobra senyora va agafar els seus enciams. Oh, és que només tinc 4 quilos d'enciams. Doncs porta-li, que mengi alguna cosa. D'acord. I aquella pobra senyora, amb els 4 quilos a l'esquena, va pujar la muntanya fins a dalt on hi havia la cova del drac. I quan estava molt a prop... Drac! Et deixo aquí els 4 quilos d'enciams! I va baixar corrent un altre cop cap al poble. Oh, estàs bé, Antonieta? Ah, sí, però l'he vist aixecant i és de color verd i té una cua. Oh, oh, quina por, no m'he tornat a pujar mai més. I aquells 4 quilos d'enciam li van durar mig dia. Així que a la tarda mateix el drac va tornar a sortir. Tinc gana, porteu-me alguna cosa. Ah, què li portem, què li portem, què li portem? Li portem les vaques? No, les vaques encara no, o sigui, cas que ens quedem sense llet. Doncs li portem, li portem... espinacs! Tu creus, espinacs? Que sí, portem-li espinacs! Hi havia un senyor que tenia també 10 caixes d'espinacs. Pica, va, més, més, més! I aquell senyor va pujar muntanya amunt fins on estava la cova i va dir: drac, aquí et deixo 10 quilos d'espinacs! I el drac, imagineu, es va menjar aquests espinacs, s'havia menjat també els espàrrecs, s'havia menjat els enciams, però tenia una gana perquè a ell li agradava menjar carn. I va tornar a sortir: tinc gana! Portem alguna cosa! Ai, mare meva, què li portem? Ens estem quedant sense res, a veure... Oh, me'n fan veure maduixes i bledes i pastanagues. Bledes i maduixes i pastanagues. Som-hi! I tots els que tenien pastanagues, bledes i maduixes van pujar. Eren 3 persones, van pujar fins a dalt de la muntanya on hi havia la cova del drac i just allà van dir: oh, drac, té per tu! I els 3 van córrer cap a baix. Li van dir que... Heu vist el drac? Heu vist el drac? Que l'hem vist, que l'hem vist, és tremendo, és enorme, té una boca gegant, fa molta por, no hi aneu, sobretot, sobretot, tots a casa tancats. I amb això que havien pujat esperaven que durés uns quants dies, però què va, l'endemà al matí... Tinc més gana! Ens estem quedant sense res de tota la collita de l'any. Què més tenim? Oh. Només ens queden préssecs i bròquil. Doncs porteu-li préssecs i bròquil! Així que vam portar-li 20 caixes de bròquil i 50 caixes de préssecs. Imagineu, aquest cop eren diverses persones que van haver de pujar fins a dalt de tot de la muntanya i quan estaven davant de la cova... Té drac per tu! I tots van començar a córrer muntanya avall. I després quan es trobaven allà a la terrassa del bar per explicar com era aquell drac, cada vegada el drac era més gran. Si el primer va dir que el drac feia 2 metres, ara ja en feia 20 de metres, més la cua que encara feia 5 metres més. I queixals, en tenia 550 queixals i uns ullals que es repetien. Tenia 3 tongades d'ullals a dalt i a baix. I uns ulls que eren vermells i treia foc per tot arreu, fins i tot pel cul. Això és el que deien. Però ja s'havien quedat absolutament sense res. Així que el drac, quan va tornar a tenir gana, va sortir de la cova i va cridar:
Tinc gana! Em porteu alguna cosa de menjar o baixaré al poble. No! En aquell poble només hi havia dues vaques, perquè era un poble molt petit. I de gallines sí que en tenien 10, així que van decidir començar a portar-li les gallines. Pobres gallines, la primera la van portar i va desaparèixer, però les altres no, es van escapar totes. I quan les vaques van sentir això de les gallines, encara estan corrent, cames, ajudeu-me, que deuen haver arribat a dalt de tot del Pirineu ja. Però el drac tenia gana. I ara la gent d'aquell poble s'havia quedat absolutament sense res de menjar, però és que ni parents, no tenien res. Així que només hi havia una solució. Sabeu quina era, oi? La solució era fer un sorteig entre les persones i a qui li toqués havia de pujar dalt i ser devorat pel drac. Us sona això, oi? Doncs es va fer un sorteig. Pita, pita, cola, balita, tot el tot el balita, les teta, patata, pita, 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 pam, pam. Doncs ho pita, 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 pa. Sabeu a qui li havia tocat, no? Mhm. Un moment, li havia tocat? A la princeseta. I la princeseta va dir, ai, és igual, ja pujo jo, si m'ha tocat a mi. I el pare destrossat, però no, no, te'n vagis, és igual, pare, m'ha tocat a mi, he de pujar. Adéu-siau a tothom, i tothom li deia, adéu, adéu, buh, sort que no m'ha tocat a mi, adéu, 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 adéu. Vaig a pujar, sóc molt valenta, i parlaré amb el drac i potser no se'n menja. A veure, adéu. I aquella princesa, amb molta por, però va pujar a aquella muntanya. Això demostrava que era molt valenta. I llavors va arribar a davant de la cova del drac. I es va quedar allà. I va dir... Drac, és que el poble no teníem res més per menjar i... Al final... Ens hauràs de menjar nosaltres i jo he sigut la primera persona que li ha tocat, així que aquí estic. Si em vols menjar, menja'm, però jo crec que podríem parlar una mica abans i potser et convenço perquè no em mengis. Què et sembla? I llavors va sentir la veu del drac. Així que m'ha tocat menjar una princesa. Doncs potser sí que me la menjaré, però avui no, demà, Però que no tenies tanta gana. Sí, però és que... No puc sortir de la cova. Ah, i com és que no pots sortir de la cova? Doncs... No puc sortir de la cova perquè... Oh, perquè... Tinc molt mal de queixal. I no, avui és que no puc sortir de la cova. Demà sortiré i menjaré, et menjaré, eh? Queda't aquí, princesa. D'acord. Escolta, però si vols entro jo a la cova. Entro, ara entro. No! No entris a la cova. I per què no vols que entris? I total, si m'has de menjar, és igual que surtis tu que entri jo. Ja entro, ja... No! Et dic que no entris! Ho has entès? Vale, d'acord. Però... Em pots dir per què no vols que entri? Perquè potser si tens mal de queixal... Jo et puc ajudar i arrencar-lo i així ja no tindràs mal de queixal. Entro un moment... Que no entris! Però escolta, per què estàs tan enfadat? Si jo només intento ajudar-te. Doncs perquè... Perquè no vull que entris. I prou! I s'ha acabat i no em preguntis res més. Vale? No. No és que tingui vergonya. És que no vull que... Ah! Que tens vergonya, drac? Doncs... una mica sí. Què passa? I com és que tens vergonya, drac? Doncs perquè... no sóc un drac normal. Sóc una mica diferent als altres i... em fa vergonya que em vegin. Ah, sí? Ets diferent? Però no passa res? No t'ha de fer vergonya ser diferent. De vegades és molt xulo ser diferent perquè ets especial i ets... No. Jo sóc tan diferent que si em veiessis te'n riuries de mi com sempre tothom se n'ha rigut de mi. Que no! No me'n riuré de tu,
De veritat que no, drac. Per què no surts de la cova i et demostraré que no me'n riuré de tu? Va, drac, per més especial que sigui, no pot ser que la gent se n'enrigui de tu. Surt, drac, va, surt. Que no penso sortir, que segur que te'n riuràs de mi. Drac, que no me'n riuré de tu, de veritat. Mira, paraula de princesa. Això ho fan, eh? Va, drac, surt. D'acord, però promet que no te'n riuràs de mi. Que sí, que no me'n riuré de tu. Va, surt. D'acord, doncs surto. I el drac, mica en mica, va sortir de la cova. I la princesa estava amb els ulls esperant a veure com seria aquest drac. Com podia ser que ell deia que era tan diferent? I el drac va sortir. Mica en mica, mica en mica. Ho veus? Tots han rigut de mi? Ai, perdona, drac. Ja t'ho he dit que te'n riuries de mi. És que tothom ha de tenir por dels dracs i en canvi quan em veuen a mi, ningú té por de mi. Per això no volia sortir de la cova, ho has entès? I tu m'has promès que no te'n riuries. És que... Perdona, sí que t'ho he promès, però és que no m'esperaves. O sigui, una cosa, drac, i tu t'has menjat totes aquelles tonelades de menjar que t'hem portat? Què va? Estan totes a dintre de la cova. Feia veure que me les menjava. Sort que no heu portat una vaca, perquè si no, no hagués sabut què fer amb una vaca. Escolta, drac. Perdona, eh? Calla ja, princesa, per favor, que no pares de riure tant de mi. Perdona. No me'n ric més. Drac, una cosa. Què et sembla si baixes al poble i et presentem a tothom? Què dius? Estàs boja o què? Se n'en riurà tothom de mi? Doncs és veritat això. És veritat que tothom se n'en riurà, et perdona, eh? Vols parar ja, princesa? D'acord. Doncs què podem fer? Deixa'm rumiar. Ah! Tinc una idea, drac! Què? Mira, si vols... Ningú ha de saber que ets així petitet. Què et sembla? Sí? Ho prefereixes? Sí, per favor, sí. D'acord, doncs... saps què faré? Diré que he pogut parlar amb tu i que has decidit marxar a un altre lloc. Et sembla bé? I si vols, et pots quedar aquí a la cova, com que només ho sabré jo que estàs aquí. Què et sembla? Oh, de veritat? D'acord, sí, doncs digues això, digues que me n'he anat molt lluny, eh? Sí. Però una cosa has de fer, drac, perquè tens la veu, que fa molta por. Procura no parlar, perquè si no la gent pensarà que tornem a tenir un drac aquí, d'acord? Oh, d'acord, doncs callaré. Però sobretot no li expliquis a ningú que sóc així de petit, eh? No li explicaré a ningú. Paraula de princesa. Gràcies, princesa. Me'n vaig a la cova. I no te'n riguis més, eh? No. Adéu. Adéu. I el drac va tornar a la cova. I la princesa va baixar al poble. I al principi sí que va explicar a tothom que aquell drac al final era un bon drac, que no volia menjar-se ningú ni res i que parlant amb ella va decidir que se n'aniria cap a altres contrades. Però la princesa, cada vegada que recordava aquell drac petitet, no se'n va poder estar. I li va començar a dir a les seves amigues, i després als seus amics. I llavors, mica en mica, volíem pujar a dalt a veure com era aquell drac. I un dia van pujar tota una colla d'amics de la princesa. I la princesa va dir, sobretot no us en rieu d'ell, eh? Perquè és que si no, pobret, no us en rieu, eh? I tots van dir que no se'n riuria ni clar. Quan el drac va tornar a sortir... Buh! Sí que és petit! I el drac enfadadíssim, no, princesa, mira que t'ho he demanat, eh? Ja està bé! Sort que era un drac molt simpàtic, que sabia moltes coses, i aquells amics i amigues de la princesa també es van fer amics del drac. I diuen que encara ara, aquell drac petitet, que li fa vergonya sortir de la cova, diuen que encara viu en aquella cova.
i que el jovent pugen a la cova a passar estones amb ell. I conte contat, aquest conte s'ha acabat. Moltes gràcies. Gràcies per escoltar aquests contes. Espero de tot cor veure'ns en persona, així, tocant-nos el més aviat possible. Una abraçada molt forta a tots, que estigueu superbé, que estigueu tots molta salut i ens veiem aviat. Adeu. Gràcies, guapos. Fins una altra. Thank you.